Hola, com esteu? Em veieu bé? Perfecte. Il Turco in Italia de Rossini. Una altra oportunitat per a gaudir amb el compositor amb més sentit de l'humor de la història de l'òpera. L'obra és brillant, ràpida, alegre i sense complexos intel·lectuals. Veniu. Cada vegada que escolteu la música de Rossini acabareu amb un somriure a la cara. Aquesta és la raó per la qual Rossini va tenir un èxit tan gran que es va poder retirar quan només tenia 31 anys. Comencem per l'obertura, perquè a l'obertura ja de seguida podem reconèixer l'estil de Rossini. Escolteu això. Com us deia, ràpid, brillant i alegre. I ara anem a per les veus. Escoltem el primer duet entre els dos personatges principals, Selim i Fiorilla. Ja veureu. Escolteu el duet? Escolteu les dues veus? I podeu sentir com entre aquests dos personatges hi ha alguna cosa, hi ha algun marro, hi ha passió, hi ha amor, hi ha conflicte, hi ha curiositat. Sí? Podeu escoltar? Però hi ha una cosa més. Què és aquesta cosa més que hi ha? Atenció! És la coloratura. Què és la coloratura? La coloratura són totes aquestes petites notes que canten els cantants, que són molt difícils perquè són molt ràpides, però que són també al mateix temps 100% Rossini. Il Turco in Italia és un gran divertimento. Personatges que entren i surten, confusions, malentesos, girs inesperats. I musicalment això genera una quantitat altíssima de duets, trios, quartets... Però Rossini té una altra peculiaritat. És la història d'un personatge que està escrivint al mateix temps la història que nosaltres estem veient al teatre. És com Pirandello, però abans de Pirandello. Per tant, si les obres de Rossini ja són divertides i complicades, imagineu-vos com és aquesta. És per això que us dic que Rossini és el compositor del bon humor. Rossini és un compositor tan extraordinari, és un home tan intel·ligent, que fins i tot té la capacitat d'enriure-se'n d'ell mateix. I abans d'acabar, una darrera cosa. Il Turco in Italia es va estrenar l'any 1814. Però aquesta serà la primera vegada que es podrà veure al Liceu. Per tant, és una oportunitat única per gaudir d'aquesta obra mestra de Rossini. Ens veiem al Liceu!